5 anys després de l'esvoranc de la plaça d'Isop, des de l'Associació de Veïns de la Teixonera encara neguen la versió oficial sobre el causant de l'episodi. L'Ajuntament d'aleshores va dir que va ser per les fortes pluges que van rebentar una canonada. Ells consideren que la causa en va ser una altra. Nosaltres diem que no, que va ser, diguéssim, per al pes que aquests carrers van patir amb el que és el tren de maniobra del metro, que va passar del Carmel a Teixonera, Vall d'Hebron. I és que el túnel de maniobres per les obres de perllongament de la línia 5 de metro era a tocar. Recorden la lluita perquè els perjudicats aconseguissin reparar els danys i les indemnitzacions i asseguren que es van resoldre tots els casos. No estan tan satisfets amb la urbanització posterior de l'espai. Denuncien que presenta deficiències i que finalment no es van incloure les seves demandes en la reforma. La gran majoria del barri, no solament els que viuen, sinó tota la majoria del barri, creu que la placeta no es va acabar com es tenia que haver acabat. Expliquen que s'ha de millorar la seguretat pels vianants i canviar elements del mobiliari que no són pràctics, com aquesta font, aquests bancs o aquesta àrea de joc infantil a tocar d'uns habitatges afectats. Proposen que l'actuació s'inclogui dins les inversions del Pla de Barris.